realment sigui neutre políticament, i va haver-hi molta efervescència quan vam sortir, tothom estava molt indignat. Avui el Gavi, per exemple, em deia que recorda la primera reunió que vam fer, que realment era un guirigall. En 2 anys havien parlat de transparència, de responsabilitat política, no es parlava tant d'això, perquè saben, fins i tot els propis polítics, que l'última paraula sempre la pot tenir el poble, a més que sigui vinculant, que és el que passa a Suïssa. Jo sempre poso el mateix exemple. El funcionariat està defensant les prejubilacions i les nostres jubilacions on les defensen el món. De la de Puigcercs, que deu ser la 8a parròquia. De cap aquí. I tindrà èxit, si estan ben organitzats i ben dirigits. Nosaltres ens donarem uns dies també de reflexió i penjarem una enquesta al Facebook. Doncs amb les votacions que hem tingut avui, en principi sí, tindríem que fer aquests canvis i treballar com a debutxents, però ja deixaríem de ser aquesta plataforma amb aquests idealismes, és a dir, passaríem de plataforma a grup polític, millor dit.